Hola, soc la Lali, una de les coreògrafes de la Clica, i ara us ensenyaré els moviments que hem pensat per ballar els colors. Faré mirall, això vol dir que haureu de moure la mateixa banda del cos que jo mogui, com si us estiguéssiu mirant a un mirall. A la cançó Els colors ens mourem cada cop que cantem la tornada. Som-hi! Agafarem 4 coses, a dalt, al mig i al mig. Amb les mans una mica separades dibuixarem un camí endavant. Ens girarem per pensar i farem pit, pit, cama, cama i salto. La segona vegada que ho fem, aquest final el farem una mica més ràpid i seria: els colors són les coses del camí que pots seguir. Has de saber quin color cada cosa et fa sentir. Som-hi! Ho ballem?